Després de l'excel·lent temporada de l'Iberia-Palma, el projecte mallorquí per a l'ACB va agafar en forma de cara a l'any 2019-2020. Avui, el Bet de Travel Brand Mallorca-Palma es presentava de forma oficial amb una nova organització i estructura. A l'acte estaven presents Gabriel Subies, conseller delegat d'Avoris, Jordi Mulet, director general del club, i Jordi Riera com a nou gerent. L'equip deixarà de ser Iberia-Palma i passarà a ser Bet de Travel Brand Mallorca. Vale, això és, per nosaltres és un canvi significatiu i nosaltres ens hem de professionalitzar. I per això l'equip d'en Jordi creix i avui ja hi ha gent de comunicació que antes no n'hi havia, hi haurà gent de màrqueting relativament prest, i si n'hi ha tant d'una estructura en el club, perquè l'objectiu és que aquest club el dia de demà estigui a ACB i sigui autònom. Comptarà amb una comissió executiva presidida pel president Guillem Boscana, però on les decisions es prendran de forma col·legial. Aquesta comissió executiva només fa feina en Lebó i Eva, i després tot el resto del club continua la seva marxa d'una forma totalment independent. Evidentment, avui no estan nosaltres aquí per la sanció del comitè de competició, com bé sabeu, que està complint i que acabarà. I com veureu a dins d'aquest organigrama, ell està com a president i se necessita una persona amb els seus coneixements i la seva experiència. Finalment, els tres responsables analitzaven l'objectiu de la temporada, que no és altre que lluitar per pujar a ACB. Crec que avui estem més preparats. Per tant, jo, la meva ambició, evidentment, és quedar més a prop que l'any passat. Si podem pujar en guany, encantat de la vida. Si no, no passa res. Si el que hem de fer és continuar estant entre els 3, 4, 5 equips que encatsalin aquesta competició i fer el club més gran. I aquesta il·lusió, si volem ACB, no la podem perdre mai. I com bé diu en Gavi, vull dir, les plantilles se confecciona, no mos garantitza que queden primers, però sí és cert que lluitarem per poder estar. Nosaltres estem molt satisfets perquè hem pogut mantenir part del bloc que mos va dur l'any passat. I a partir d'aquí hem pogut incorporar també les primeres opcions que hem pogut trobar, les quatre obertes en Linguist, com el punt físic d'en Broble, o després també substituir en Frank Guerra per un jugador de primera línia a la Lliga com a Sant Mate Steinbrück, i un jugador que és un treballador de la pintura i que és un tio molt, molt, molt dur com en Xema González. Recordar que la pretemporada començarà la tercera setmana del mes d'agost i que la competició tindrà el seu inici el darrer cap de setmana del mes de setembre.